em pregunto què hauríem fet els últims dies si ho haguéssim sabut. Diuen que són fenòmens naturals. Però tu ja saps el que està passant. Embarassada. Dirac, és en Barco. Hola! Em pensava que era l'últim que quedava. I teniu un fill! El nostre amor serà la llavor del segon origen de l'humanitat.